Hola, com esteu? Us preguntareu què és això de Vinum? I la resposta podria ser un programa més dedicat al món del vi. I jo us diria que sí, però que no. Vinum és un viatge per conèixer tot el cicle de l'elaboració del vi, l'apassionant procés que va des de la vinya fins a la copa. I ho farem a través d'històries molt vivencials, perquè darrere de cada vi hi ha la persona que l'ha estimat, que n'ha tingut cura, que l'ha elaborat amb tots els sentits enfocats a produir un vi de qualitat. Persones que, de la manera com tracten la vinya i elaboren el seu vi, n'han fet la seva raó de viure. Vinum és terra, és paisatge, és innovació, és la persona, és el vi. Això és Vinum. Comencem. Un dels valors afegits d'un celler és el fet que l'elaboració del seu vi tingui el pedigrí de les generacions, els avis, els pares, els fills, i en aquest context la capacitat d'innovar de cada nova generació suma. Aquest és el cas de Nil Font, un jove viticultor que s'ha fet càrrec d'una vinya del seu pare per donar-li un aire nou. Ha renovat les varietats que hi cultiva i també ha modificat la forma de treballar-la per reconvertir-la al cultiu ecològic. Amb els raïms que produeix, elabora el seu propi vi. Persona, terra, passió, Vinum, la història de Nil Font. La història del Nil Font s'assembla a la de desenes de penedesencs que han viscut la vinya des de ben petits. Fill de Torrelavit, el seu avi ja treballava al camp, una professió que també va escollir el seu pare. Quan li va tocar triar ell, ho va tenir clar, la pagesia era el seu camí. Soc de Torrelavit, tinc 23 anys i dedicar-me a la pagesia doncs, sempre m'ha vingut de casa. El meu pare s'ha dedicat sempre a la pagesia i jo doncs, sempre m'ha agradat fer de pagès, el camp, les vinyes, m'ha agradat sempre. I llavors, pues, com que les altres professions tampoc em cridaven molt i no em feien molta il·lusió, pues, vaig decidir tirar cap aquí. Llavors em va començar a agradar el món del vi una mica més. I, bueno, i ara ja és tot una roda que et va enganxant cada cop més. Vull dir, t'enganxa el camp, t'enganxa el vi, vull dir, és un no parar. La llibertat de fer el que vulguis, quan vulguis, sortir un dia, estar tranquil, la tranquil·litat que tens, poder fer el que vulguis, vull dir, és més que res la llibertat que tens en quant a horaris, en quant a feines, en quant... Sí que a vegades és sacrificat, però, hosta, et dona molta llibertat i, a més, és gratificant que està treballant durant
365 dies l'any per al final aconseguir un fruit i ficar-lo dintre d'una ampolla o bueno, estancar una mica el cercle. Com molts pagesos de la seva generació, el Nil va decidir ja fa uns anys donar un nou rumb a les vinyes familiars. Va començar a experimentar amb noves varietats i noves formes de treballar. Ara anirem a podar una vinya que es va plantar, aquest és el tercer any, que s'està formant, que és un projecte que tinc jo després de batallar una mica amb mon pare per veure si em deixava innovar i fer coses diferents. I és una vinya de garnatxa blanca que té, bueno, és un... No n'hi ha gaires, que és amb un pal a cada cep, i volem un vas alt, que és per fer un vi de terrer d'aquella zona. I bueno, és una inquietud que tenia i al final pues, s'ha anat donant el camí per poder-hi arribar. La vinya que cultiva està ubicada a la vall del Bitlles, una zona vinícola que ha agafat molta rellevància en els darrers anys. El Nil hi fa créixer els ceps d'una forma molt especial. L'objectiu és aconseguir un raïm únic que es diferenciï del que es fa al voltant. Bueno, és una mica per també portar una mica el contrari a mon pare i al final perquè és una cosa que sempre a mi m'havia agradat tindre pues, una cosa diferent. Ell no volia al principi i al final pues, cada cop que puja aquesta vinya pues, per mi és una vinya que m'omple. Vull dir, només vindre aquí i veure el paisatge i els, bueno, i això pues, ja és com et dona energia. Poder treure el producte i treure un vi d'aquí i després vendre'l al mercat és com estàs donant valor a la terra i estàs donant sentit pues, al que estàs fent. Estem fent la poda formació d'aquest cep de garnatxa blanca que l'any passat es va podar a dos borrons i llavors es va triar el sarment més bo durant la primavera. I doncs ara hem de mirar de buscar tres sarments per fer tres caps per començar a obrir el cep i llavors ens podrem els tres caps i tot l'altre fora. Cada cep tindrà el seu pal i llavors tota la vegetació, en comptes d'anar com un vas que va cap on ella vol, doncs aquí la vegetació la conduirem i la lligarem sempre a dalt, amb una o dues lligades, perquè et quedi tot ben airejat i que els raïms quedin una mica penjant i bueno, serà un vas una mica diferent. Tot i que a la vinya encara queda molta feina per fer, el Nil està segur que la majoria de coses ja s'han provat. Això, però, no l'ha fet recular en el seu projecte. Bueno, jo crec que està tot descobert, però l'únic que potser hi ha zones que no... Hi ha pràctiques que potser no es porten tant a terme com altres zones. I això que estic fent ja ho he vist amb altra gent, vull dir que no és que jo innovi, saps? És que, bueno, em vaig decidir perquè ja també és una forma més... És visual, aquesta vinya, vull dir, veure tants pals, ni que d'això ens t'impacta una mica. I al final també aquesta vinya la vam pensar perquè durés uns quants anys, vull dir, jo aquesta vinya no vaig pensar per d'aquí 40 anys arrencar-la ni per d'aquí 50, vull dir, ja la vaig mirar de pensar de que durés, que intentar-la transmetre de generació, de la meva generació a la següent. Quan va apostar per innovar a la vinya, aquest jove viticultor va tenir clar que havia d'apostar pel cultiu ecològic, per donar un valor afegit al seu producte. També amb aquest objectiu va decidir treballar amb una varietat no gaire usada, la garnatxa blanca. A mi els vins de garnatxa blanca doncs, m'agradaven molt i aquí al Penedès doncs, n'hi havia, o n'hi ha, però no n'hi havia gaire. Llavors també com que m'agradava i és una varietat pues, que és bastant rústica i també potser aquí al Penedès abans també n'hi havia algun cep, pues, també bueno, vam decidir pues, fer aquest projecte amb la garnatxa blanca. Com molts petits viticultors del Penedès, el Nil va decidir el 2019 elaborar el seu propi vi. Ho fa juntament amb el seu germà i un amic. Primer va ser un xarel·lo envellit en castanyer, i ara treballen en altres productes.
la cooperativa Vitalpe els ha donat un espai per poder elaborar sense haver d'invertir massa diners. Aquest any i l'any passat es van ficar unes tines més petites i et donen l'opció de tu portes el teu raïm i l'elabores com vulguis, i també és per donar una mica que la gent s'animi una mica més a elaborar i començar a sortir a vendre, també per donar valor al territori, a la feina que estàs fent tu. Més o menys et pots guanyar una mica més la vida de fent de pagès. Si pots vendre una mica de la teva producció embotellada, i això és com també donar una mica de valor al que estàs fent. De moment, el Nil i els seus socis ja han elaborat dues referències de vi, el Gànima i el Piolet. Les dues estan fetes amb xarel·lo. El primer deu el nom als seus pares elaboradors, Garrido, Nil i Marçal. També han fet un oli. De ben segur, aquest no serà el darrer producte que els engresqui. I bueno, estem molt contents de la feina que hem pogut fer. Sí, sí. Aquest viatge pel món del vi, que és Vinum, coneixerem els diferents processos del cicle de la vinya i ho farem també fixant-nos en maneres innovadores de tractar aquests processos. Avui us parlem de la poda, la tasca de desembrancar i netejar els ceps. A Catalunya, cada vegada més, els viticultors aposten per treballar els conreus com ho feien els seus avis. Així, després de dècades i dècades en què la mecanització del camp va canviar la manera de podar, mica en mica són més els que aposten per una poda més natural i més sostenible. Durant els mesos d'hivern, la vinya queda despullada. Els ceps es desprenen de les seves fulles, ja que només així podran suportar les baixes temperatures i les condicions atmosfèriques adverses. En aquest període, la planta és un tronc pelat, sense brots, i la part vegetal es concentra en els petits borrons latents a l'espera de bones condicions per brotar. És en aquesta estació quan es fan les feines de poda. Es pot podar de diverses maneres. En la vinya emparrada, per exemple, que és la més habitual a Catalunya, es pot fer una prepoda a màquina per rebaixar la llargada dels sarments. Això facilitarà després la poda manual. La poda consisteix a tallar bona part de la fusta que s'ha generat de l'última brotada. Quan podes, igual que en la collita manual, visites els ceps un a un, ja que cada cep requereix una cura personalitzada. Cal donar a la planta la millor forma per assegurar una brotada de qualitat. L'objectiu és preparar la vinya per la germinació i el cultiu, que es durà a terme a la primavera. Aquesta feina és vital per assegurar la qualitat i la quantitat de fruit. Entre desembre i febrer, el viticultor pot escollir quin és el moment idoni per podar. La tria dependrà de la tipologia de vinya i de la varietat de raïm. És desaconsellable podar quan hi ha gelada molt intensa o bé quan neva, per protegir el cep. S'ha de vigilar no fer ferides grosses a la fusta del cep, ja que aquests talls poden ser origen d'entrada de malalties. Un cop la vinya està podada, la planta es queda en repòs hivernal. El proper convidat de Vinum és Roc Gramona, el president de l'Acadèmia de Poda, un jove pagès i veu autoritzada per demostrar-nos què és els orígens, on s'arrela la millor manera per agafar embranzida i tirar endavant. El Roc Gramona és descendent d'una de les famílies vinícoles més longeves del Penedès. Els seus avantpassats ja es dedicaven a cultivar raïm, i el seu pare ha fet d'aquesta feina la seva raó de ser. Amb aquest taló de fons, no era d'estranyar que el Roc acabés sent un apassionat de la vinya. Ell va estudiar enologia, però el que de veritat li ha cridat sempre l'atenció és la poda. Avui en dia hi ha pocs enòlegs que els agradi la vinya, però jo en formació la poda no va ser algú molt remarcat a la universitat, però sí que m'ha apassionat des de sempre.
El Roc va descobrir els secrets d'aquest art ja fa una dècada de la mà d'una escola de referència italiana. Però no en va tenir prou. Al llarg dels anys ha ampliat els coneixements sobre aquesta tècnica i actualment és el president de l'Acadèmia de Poda, un projecte de clúster vinícola Innovi que va néixer el 2014 i que té com a objectiu garantir el benestar i longevitat de la vinya. Doncs la poda per mi és la feina més important que fem durant tot l'any a la vinya. La poda bàsicament és l'acció que nosaltres realitzem per poder marcar la qualitat de, i la quantitat de raïm que generem per la verema de l'any següent mentre s'estem podant. Avui en dia al Penedès es fan servir majoritàriament dos sistemes de conducció de vinya, l'emparrat i el vas. El primer condiciona el creixement de la planta amb cordons i és més mecanitzable. El segon, en canvi, dona més llibertat a la planta a l'hora d'expandir-se. Això, per exemple, seria un sistema de formació en vas, que és el sistema, per mi, més respectuós i que més, menys mal li fem la planta quan la podem. Fa mig segle, la gran majoria de vinyes del territori estaven disposades en vas. La industrialització del cultiu i la seva progressiva mecanització va fer que molts pagesos apostessin per l'emparrat, per les facilitats que dona a l'hora d'entrar a treballar la vinya amb màquina. Amb el temps, però, l'emparrat ha generat alguns problemes en els cultius, com la mort prematura de la planta o l'aparició de malalties a la fusta del cep. El fet de que les vinyes es morin més amb l'emparrat és perquè no respectem el flux de saba. O sigui, tots els talls que fem, a part de que els fem més grans, no respectem l'ordre de talls durant tota la formació. Amb el sistema en vas, el que fem és créixer cada any, i el fet de créixer cada any, aquests talls els orientem més cap a un cantó cap a l'altre, per tant tenim sistemes vasculars més nets. A l'emparrat cada any estem podant, sobre fusta de 2 o 3 anys, per tant, el que anem generant és ferides molt, molt grans. Per respondre als hàndicaps que ha generat la conducció de la vinya en emparrat, l'Acadèmia de Poda advoca per la conducció en vas, un sistema que facilita l'anomenada poda de respecte. Aquest coneixement és el que s'imparteix des de l'Acadèmia. Generalment la vinya en vas és una poda curta, que diguem. Una poda curta serà o consisteix en deixar diferents braços amb cada braç amb 2 borrons. ¿Vale? Què són els borrons? Els borrons bàsicament són aquests puntets que tenim, que aquests borrons el que serà més endavant es transformarà en sarments. Aleshores nosaltres hem de definir quants sarments deixarem a la planta i a partir d'aquí el número de sarments també anirà vinculat a quants raïms deixarem a la nostra planta. Segons la força que tingui la planta, si tens una planta que té més força, que té més vigor, nosaltres els tanguis diguem té més vigor, doncs deixarem més o menys càrrega. Si és una planta que és més dèbil, deixarem menys càrrega perquè no podrà tindre la suficient força com per poder desenvolupar tot el sistema vegetatiu, tota la part vegetativa que li demanem. Aquí tenim els talls de l'any passat, per tant el que intentarem fer és orientar tots els talls cap al mateix cantó. ¿Vale? Per tant, el que farem és tallar aquesta part d'aquí, però en lloc de tallar arran, deixarem una fusta de respecte. Aquesta fusta de respecte el que farà és, quan s'assequi la planta, perquè no és capaç de cicatritzar les ferides, en lloc d'assecar-se cap a dintre del sistema vascular, s'assecarà cap a fora i així no farem mal a la planta. I després el que farem és deixar 2 borrons. Aquí deixarem 1 i 2. I ara hem definit la càrrega pel braç, que serà 2 borrons en un sarment. Aquí el que tenim és que han sortit 3 sarments. ¿Vale? Aquí el que també buscarem és deixar únicament un sarment amb 2 borrons. ¿Vale? Si ens fixem que el tall de l'any passat està aquí, el que volem fer és que tot el sistema vascular, els talls estiguin orientats per una banda i la part neta estigui per una altra. Per tant, el que farem és deixar el de més a dalt amb 1 i 2 borrons. Per tant, cuidem a 2 borrons, traiem la part seca de l'any passat i eliminem els sarments d'un any amb un petit marge, perquè tampoc la fusta no, el dessecament de la fusta no entri cap endins. I sobretot ensenyem que la gent faci talls més petits i que faci els menys talls possibles, perquè la planta bàsicament és un arbust que és incapaç de cicatritzar aquestes ferides. Per tant, per filosofia, el que volem és fer menys talls possibles dels que estem acostumats, bàsicament. Doncs aquí podem veure que amb el vas, de manera natural, el que fem és orientar tots els talls en un mateix braç, en una banda, i tota la part neta, sense talls, està a l'altra. Doncs aquí, bàsicament, el que fomentem és un sistema vascular molt més net. Actualment, l'Acadèmia de Poda ofereix cursos de diferents graus, depenent de l'experiència de la persona que el segueix.
Imparteixen una formació bàsica per als que volen perfeccionar la tècnica i entendre què li passa al cep després de podar-lo, i un de més orientat a persones que ja tinguin experiència en la poda. En aquest grau s'aprofundeix en la poda de respecte. Generalment fem una formació més bàsica, que va destinada a gent doncs, que treballa de manera temporal durant la poda, que seria doncs, treballadors de diferents ETTs, i també va dedicada aquest curs més bàsic per a gent que vol començar a conèixer o formar-se en poda. Després ja tenim aquest segon grau, que és el grau 2, que aquesta formació de poda ja va més dirigida a gent, a responsables de camp, a gent o agrònoms directament, que vol profunditzar i vol conèixer més sobre la poda de respecte i vol conèixer més sobre què és aquesta tècnica, bàsicament. Amb el temps, l'acadèmia també ha adquirit un vessant solidari, formant menors estrangers amb risc d'exclusió social. Fins ara ja n'hi ha 15 que han seguit els cursos. El nostre públic, bàsicament, són gent adulta, són part viticultors i part gent estrangera que ve a podar aquí per la temporada. I també el que hem començat aquest any és a formar menes, gent amb risc d'exclusió social, gent sense tutors, i ha sigut un èxit de formació que vam formar a 15 persones perquè es poguessin incorporar al mercat laboral i poder desenvolupar una feina amb un bon coneixement de la poda. Roc Gramona té clar que la vinya és la millor manera de retornar als orígens. Uns orígens que, en el seu cas, fan olor de vinya, de ceps i de raïm. Venerar el cultiu és també honrar la forma de treballar-lo i la poda de respecte és la que ell ha triat. Doncs treballar a la vinya és veritat que t'ha d'apassionar, no és fàcil, però la tranquil·litat i la connexió que tens amb la terra treballant a la vinya és impressionant. Per tant, si realment volem apropar-nos als orígens, treballar a la vinya és de les millors maneres possibles. Cadascun dels nostres programes l'acomiadarem amb una visita a un dels cellers de la distinció Vi de Finca Qualificada que atorga l'INCAVI. En aquest primer programa, el seu director precisament ens explicarà quins són aquests 8 cellers que ostenten aquesta distinció. No us perdeu la mirada de l'Àliga sobre cadascun d'aquests 8 cellers. Salut! Finca de respon a dos criteris. Un, la vinya, el terrer, és a dir, una vinya on té un reconeixement ja de molts anys que realment allà surten uns vins excel·lents, i també el vi. I aquest reconeixement, a part de que sigui oficial, per nosaltres és molt important que el mercat i el consumidor també l'hagi reconegut durant una sèrie d'anys. Per tant, aquest vi de finca no és un invent de laboratori. És un vi que ja porta anys en el mercat, anys amb el consumidor, amb uns preus clarament més alts, amb unes qualificacions també més alt. En el comitè de tast de la DO, doncs és un vi que té més puntuació, que té menys rendiment, normalment són vinyes ja una mica velles, per tant ha de tenir menys rendiment que l'estàndard d'aquella DO a la que pertany. Per tant, ha de complir tot un seguit de requisits per poder ser mereixedor
d'aquesta qualificació. L'Estat espanyol són pioners, a la Generalitat de Catalunya, perquè és el primer lloc on es va regular aquest concepte, i el que busca és singularitzar terrers i vins. Actualment tenim 8 cellers que tenen vins de finques reconeguts, amb 12 vins i amb 5 denominacions d'origen. A Pla de Bages tenim 2 vins de finca qualificada reconeguts, un del celler Oller del Mas, que es diu Arnau Oller, i un altre del celler Badal, que es diu 3.9. Després ens anem al Penedès, a l'Adeu Penedès, el celler Torres, concretament el celler Jean León té 4 vins de finca reconeguts. Anem baixant i arribaríem al Montsant, i allà el vi que trobem és el Teixà de Vinyes Domènec. Ens adentrem ja al Priorat i allà n'hi ha 3 de vins de finca, 4 vins amb 3 cellers. El primer és Mas de la Rosa, de Vall-llac. Després tenim Mas d'en Gil, que té 2 vins, un de blanc i un de negre. El negre és Clos Fontà i el blanc és Coma Blanca. També el Priorat tenim, de fet, el que va ser el primer vi de finca qualificada, que és Clos Mogador. I hi ha fins al més recent, que és a la D.O. Terra Alta, que és Edatària Selecció. Aquests són els vins de finca qualificada que avui contem. Si una cosa té el vi de finca qualificada, és prestigi, és valor, és reconeixement, és territori, que ajuda a donar més valor a tota la D.O. i estivar a tot el conjunt dels viticultors i cellers que formen part d'aquesta denominació d'origen. Per tant, per nosaltres és una aposta de futur claríssima.